Que en primer lloc voldria agrair a totes les persones i a totes les entitats i institucions que han col·laborat i que han participat activament en la redacció de la guia que ara avui anem a presentar ací a Foios, i ells són els ajuntaments d'Alzira, de Canet d'en Berenguer, de Fontanars dels Alforins, de Llíria i de la Vall d'Uxó. També l'IBACE, Cosital, el Consorci de la Ribera, la Universitat de València i la Fundació València Clima i Energia, a qui vull aprofitar per a felicitar pel Premi de l'Associació d'Agències Espanyoles de la Gestió de l'Energia que va rebre la setmana passada a la millor actuació en matèria de sensibilització i difusió de les energies renovables i l'eficiència energètica des de l'Oficina de l'Energia de la Ciutat de València. Així que enhorabona, crec que estem exactament. Un aplaudiment. Per supost, com no podia ser d'una altra manera, moltíssimes gràcies a la cooperativa Sapiens per compartir amb nosaltres el seu coneixement i per la seva valentia i la seva perseverància. A l'Ajuntament de Foios, especialment al seu alcalde, Sergi Ruiz, per acollir aquest acte. Moltíssimes gràcies, Sergi. Crec que estem en un lloc preciós i la veritat és que en aquesta plaça dona gust vindre ací a fer actes. Estic molt contenta també d'estar este matí ací, a la meva comarca, a l'Horta Nord, que és un dels centres neuràlgics per la sobirania energètica, on hi ha comunitats energètiques posades en marxa, com la d'Albalat, la de Meliana i la de Foios, i crec que els alcaldes, el de Foios ens acompanya per supost, però també el d'Albalat i el de Meliana ens acompanyen, així que alcaldes i equips de govern, enhorabona també per la vostra tasca i la vostra valentia. En l'any 2020, des de l'àrea de Medi Ambient, vàrem crear l'estratègia Reacciona, que crec que totes i tots, sobretot la gent que sou regidors i regidores o alcaldes ja coneixeu. La van crear per ajudar els pobles a mitigar i per adaptar-se al canvi climàtic. És una convocatòria de subvencions que enguany compta amb una inversió de més de 22 milions d'euros, que és pràcticament tot el pressupost de la nostra àrea, de l'àrea de Medi Ambient. En l'àmbit energètic, el balanç és molt positiu perquè en 2020 i 2021 hem invertit prop de 3 milions d'euros per a impulsar l'autoconsum als equipaments municipals. En total, 140 pobles s'han beneficiat d'aquestes ajudes, de les quals quasi una tercera part ja han aprovat una ordenança per agilitzar la instal·lació de les plaques en les vivendes, i altra tercera part dels municipis ja apliquen bonificacions de l'IBI a la ciutadania per posar les plaques en els terrats o en els sostres de les seues cases. L'ordenança, si recordeu, la van presentar en el municipi d'Albalat, en el seu ajuntament, en el Castell, i la veritat és que està tenint una gran acollida. Moltíssimes gràcies a la col·laboració interadministrativa entre les bonificacions dels ajuntaments i les ajudes de la Conselleria. La veritat és que la transició ecològica i les deduccions fiscals de l'IBACE, els municipis estan accelerant considerablement el ritme de peticions, d'instal·lacions de plaques solars, i aquest moviment de la ciutadania és imparable. Jo crec que estem d'enhorabona en aquest sentit, i des de les administracions públiques no es podem fallar. Hem d'estar al costat de la ciutadania en aquest moment que necessiten, en aquest moment de canvi climàtic, més que mai. Per això, des de fa temps, en l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, volíem donar un altre passet i anar una miqueta més enllà, amb projectes més transformadors per i des de la ciutadania, o siga, les comunitats energètiques locals. De fet, al llarg de l'últim any, diversos ajuntaments capdavanters ens haveu traslladat les dificultats que heu trobat per a la creació d'una comunitat energètica. Aprofitant el vostre aprenentatge, hem elaborat esta guia, la guia que avui presentem, que simplifica els passos a seguir, aclareix conceptes i facilita els treballs dels tècnics municipals, secretaris interventors i els representants polítics. Sabem també que uns quants ajuntaments ja disposeu d'una comunitat energètica, que ja haveu fet el més difícil, però està paralitzada perquè les companyies distribuïdores no contesten o tarden moltíssim en contestar a les peticions d'un punt de connexió. Per tant, també aprofitant aquesta jornada, llancem aquesta qüestió i plantegem si al llarg del matí podem confeccionar un llistat dels municipis que es trobeu en aquesta situació d'alguna manera bloquejats. També vaig parlar l'altre dia amb el conseller Rafa Climent per veure si des de la conselleria ens poden també donar una maneta, i es va dir que sí, que per supost que contem en ells per tal de poder agilitzar aquest últim pas que sembla que és el que està donant més problemàtica als ajuntaments que ja heu fet la resta, tots els passos anteriors. Tant els ajuntaments que haveu donat el pas com els que s'ho esteu pensant,
Des de l'àrea de medi ambient, com a responsable de l'àrea, i jo i tots els meus companys vos animem a seguir endavant i ja sabeu que teniu tot el nostre suport, com no podia ser d'una altra manera. Creiem en un model energètic descentralitzat, participatiu i basat en l'educació ambiental, perquè la transició energètica és molt més que substituir una energia fòssil per una renovable. Cal una reducció del consum i, per tant, cal un canvi d'hàbits. En aquest sentit, recordar-vos que teniu al vostre abast l'Observatori en Ruta, el nostre servei d'educació ambiental itinerant que ofereix tallers, activitats i exposicions itinerants especialment pensats per al públic adult i que també podeu comptar amb els educadors ambientals que heu contratat a través de les vostres mancomunitats. L'energia ha d'estar en mans de la gent i per sort nosaltres estem en les millors mans. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, Maria Josep. Com a alcalde, donar-vos la benvinguda, regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, tècnics municipals dels pobles d'arreu de la província de València i de més enllà. Agrair que la Diputació hagi pensat en Foios per a fer la presentació de la seva guia. Això suposa un reconeixement que Foios ha sigut o és un dels pobles que està impulsant amb més determinació una transició ràpida cap a un model energètic més sostenible. Nosaltres ja farem uns primers passos que farem de manera molt intuïtiva en el 2015, juntament amb Bonrepòs i també Albalat farem una auditoria energètica que ens va servir per identificar aquells aspectes que enteníem que eren primordials, que havien de suposar, diríem, el puntal per anar avançant en aquesta transició energètica, en un moment en què la transició energètica sí que ja era una necessitat perquè l'Agenda 2030, també els aspectes del canvi climàtic, ja la feien imminent, però és que avui en dia són molt més acuciants i molt més necessaris. En aquell moment ja començarem a fer alguns canvis, com van ser algunes modificacions en les potències, ajustos en les potències, les reactives, les reactàncies, no sé massa bé com es diu, però aquests ajustos ens permeteren fer una disminució significativa ja en el consum energètic de l'Ajuntament, especialment l'elèctric. Però a partir d'ahir, identificant totes les necessitats que teníem, començarem a pegar un passet més i actuarem sobre els quadres que enteníem que a través d'aquesta fórmula o aquesta fórmula de Pareto, el quadre Pareto, que diu que actuant sobre un 20% dels quadres tens una reducció d'un 80%. No recordo exactament si això eren els percentatges, però sí que és cert que actuant sobre els quadres, identificant els quadres que tenien un major consum elèctric, podíem tindre una disminució més significativa. I això és el que farem, identificar tots aquests aspectes, aquests quadres, aquests consums energètics i començarem a posar en marxa. També ens adherirem al pacte d'alcaldies, també a partir del 2015, i ha sigut determinant en aquesta transició energètica que estem fent encara i que evidentment queden molts passos per fer. En aquesta transició energètica han sigut determinant l'ajuda de les administracions, d'altres administracions com són especialment la Diputació de València, amb els seus diferents plans, també la Generalitat a través de l'IBACE i altres conselleries i també a través de l'administració de l'Estat. Per exemple, recentment hem tingut una ajuda de l'IDAE per a substituir la coberta o, diríem, millorar la coberta d'aquest magnífic exemple de l'arquitectura modernista dels anys 20, del segle passat, que aprofite per dir que enguany és el centenari d'aquestes escoles municipals, eren unes escoles municipals, quan l'Estat no feia res per la instrucció de la ciutadania, el poble se pagà amb els seus propis esforços unes escoles municipals com aquestes. Això és un punt anecdòtic, però deia que ha sigut determinant l'impuls d'altres administracions, especialment de la Diputació de València,
que ha fet possible avanços en temps rècord. Simplement vull donar unes xifres, i és que nosaltres, abans d'acabar la legislatura, tindrem plaques solars en tots els edificis, o pràcticament tots els edificis municipals, en 6 en concret, i més en el nou Ajuntament, que també estan previstes, més en el nou Mare de Déu Patrocini, que és un edifici, és un nou col·legi que anem a construir gràcies al programa Edificant. Enhorabona a la Conselleria d'Educació i al conseller Marçà per idear un tan magnífic programa, sense el qual estaríem encara molt endarrerits en quant a infraestructures educatives. I ha fet possible aquests avanços en un temps rècord també gràcies a l'IBASE, que hem pogut completar o estem a punt de completar la substitució del 100% de l'enllumenat públic a LED, amb la qual cosa reduirem en un 80% el consum energètic del municipi. Deia aquestes 6 cobertes solars, però una dada molt significativa que vull destacar, i és que en el 2015 destinàvem un 6% del pressupost a pagar l'energia de l'Ajuntament, i en el 2022, en el pressupost del 2022, és cert que abans de que se produïren tots aquests aspectes inflacionaris en la factura de l'electricitat, estàvem destinant un 2%, és a dir, hem reduït d'un 6% del pressupost destinat a energia a un 2% destinat a l'energia, la qual cosa és un número que ja parla per si mateixa. I després l'impuls de la comunitat energètica local. En Foios estàvem convençuts que aquest era el camí, la democratització de l'energia, estendre aquestes possibilitats de l'autoconsum per a totes les famílies, i ja farem els primers passos l'any passat. El que passa que, junt amb la subvenció de base, l'impuls de Sapiens Energia, no acabàrem de completar els tràmits, i l'IBACE és implacable en els seus terminis, i bé, haguérem de renunciar a aquesta subvenció. Enguany l'han tornat a sol·licitar, però ja en els tràmits molt més avançats, que ara vos explicaran quins són i com de tortosos són, però bueno, hem d'aprofitar de les experiències prèvies, de les experiències fallides i fracassades que ens serveixen per a fer-ho millor, per a continuar endavant i per a impulsar, com dia la vicepresidenta i amiga Maria Josepa Amigó, impulsar aquesta transició cap a un model energètic completament sostenible. I simplement, i ja donant pas a les persones que saben molt més que nosaltres, moltes gràcies a tots i benvinguts, i que vos siga de profit.